Gairebé 20 mesos després de l'aprovació per part del ple de la Diputació del projecte de remodelació de l'antic preventori de la Sabinosa, aquest encara es troba a l'espera de l'aprovació de la modificació del pont de la ciutat. És per això que aquest divendres el ple de l'ens supramunicipal ha aprovat una moció de Ciutadans que insta el govern tarragoní a complir l'acord signat per poder fer efectius els canvis d'ús projectats a la zona. Uns usos que ara mateix són públics i que es pretén puguin ser hotelers, educatius o sanitaris, entre molts d'altres, però que descarten construir-hi habitatges o instal·lar-hi cap superfície comercial. Des de Ciutadans creuen que l'Ajuntament de Tarragona no ha fet res en aquests mesos per fer-ho realitat. El que tenim són uns informes de mobilitat, de patrimoni històric, de protecció civil, de camins, planejament urbanístic i coordinació també urbanística, a instàncies de la presidència de la Diputació dient, escolta, tenim aquesta necessitat, no sabem què opineu, si us plau digueu alguna cosa. Això ho entra en registre, però no és la resposta formal. I, si em permeten, no és la resposta formal que mereix una institució com la Diputació de Tarragona. La moció ha estat aprovada per unanimitat després d'aprovar-se també una esmena de la resta de grups que demanava que es constitueixi una comissió de seguiment bimensual interna dels grups de la Diputació que avaluï l'estat del projecte. Des del govern han remarcat la intenció de la Diputació de tirar endavant el projecte i han manifestat la intenció de crear una taula de treball amb les tres administracions implicades, Diputació, Ajuntament i Generalitat. Crec que és molt important, i també s'ha dit en alguna intervenció, d'anar de la mà les tres administracions implicades. La Diputació, com a impulsora d'aquesta modificació, com a propietària, evidentment, de l'equipament, l'Ajuntament, com a representant doncs, de la ciutat on està ubicada i que també ha de vetllar doncs, per l'interès dels ciutadans i ciutadanes de Tarragona i, evidentment, per l'autoritat màxima competent, que en aquest cas és la Comissió d'Urbanisme de Tarragona, Urbanisme de la Generalitat. Un ple de la Diputació que també ha aprovat per unanimitat una nova modificació de crèdit de prop de 22 milions d'euros, en la que destaquen els 4,5 milions destinats anualment a les llars d'infants del territori per cobrir les mancances de finançament provinents de la Generalitat. Per últim, el plenari ha presentat el decret mitjançant el qual es declara que l'ENS ha aconseguit un deute zero amb els bancs. Des del govern s'ha destacat l'oportunitat d'inversió que això pot donar en els propers anys per superar la crisi econòmica actual.